és el darrer dedicat més treball de les nostres falleres. En aquest cas, són dues persones que us coneixen molt bé, les dues. Heu compartit moments desconegudes i teniu moltes coses en comú. La setmana passada em dieu que teniu intriga per saber qui podia ser. Descartàveu fins i tot a persones perquè no podíeu imaginar que els eren lliures. Doncs ha arribat el moment de llevar tots els vostres dubtes. I encara que dubtàveu molt de qui podia ser, de manera presencial seran les mantenedores de l'acte, les vostres germanes, Maria i Ainhoa. Falleres majors de Xàtiva, membres de la Junta Local Fallera. Falleres majors de la resta de les comissions. Falleres, familiars i amics, molt bona nit a tots. Hola, Àngela. Com veus, no soc ni la iaia Vicenta, ni la tia Manoli, ni el tete Carla que escondia la mama. Però, a que no t'esperaves que fora jo? Segur que no pensaves que anava a tragar-me la vergonya i eixir, així davant de tot, per a dirigir-me a tu. Però, així estic. Tot tremolant i quasi més nerviosa que tu, fent de la teva mantenidora. Però no penses que soc una mantenidora qualsevol, que pujaria a dalt a dir-te que guapa i rebonica que eres, perquè els nostres germanes no se diu. Al contrari, entre nosaltres som un poquet més burros, i l'únic que realment me ve al cap és que eres un bitxo i una punxa. Bueno, va, és broma. Saps que te vull moltíssim i per a mi eres el més gran. Quan jo vaig ser fallera major infantil, a la meva presentació va ser la meva bandejera. Te'n recordes? Que xicoteta eres? Tingueres el teu moment i estigueres al meu costat aquell dia tan especial per a mi. I fixa't avui, tot es repeteix, i jo també estic ací d'alta companyia. Fa 7 anys, jo també estava al teu lloc, junt a Mireia, iniciant el mateix camí que avui vosaltres comenceu, amb molta il·lusió i ganes de gaudir al màxim de tots els moments. He de dir que avui es repeteix la història, ja que la família Romero i la família Ramon es tornen a juntar pel mateix motiu, l'amor a la festa fallera. Pareix mentira que, quan eres xicoteta, no t'agradaven massa les falles. No volies expressar-te en la cavalcada i vestir-te de fallera era un suplici. No paraves de plorar i la mama es tacava el xupó a la boca o et donava un paquet de gusanitos i ara, a desfilar. Com has canviat, eh? Ara et posaries el traje tots els dies i series capaç, com ara la teva vestida de fallera. També recorde quan eres xicoteta i t'obligava a jugar amb mi a ser falleres majors. Tu mai volies i ara mira, t'ha faltat poc per obligar a la mama per a que et deixara ser. I sí, ja ha arribat el moment que tant esperaves. Avui per fi, si pots dir ja que eres la fallera major infantil de la falla del Carme i tots els assajos que feies han deixat de ser un joc. Ara són realitat. Així que gaudis d'aquest moment. Estic segura que seràs una gran representant de la comissió i que ens contagiaràs a tots de la teva alegria i les teves ganes de festa. Estic superfeliç de veure Aida, així de guapa. Em sento superorgullosa de ser la teva germana i encara que sempre estiga renegant-te, saps que per a mi eres una de les persones més importants en la meva vida. I avui vull lluir de germana, perquè ningú pot negar-me lo guapíssima que està. Per a mi, i supongo que per a tu també, avui ha sigut un dia perfecte. Sols ens ha faltat una persona al nostre costat, per a que la felicitat fos absoluta. Però bueno, sé que no ha faltat. Jo sé que des d'on ell estiga estarà així, donant-nos força a les dos i de segur que prou emocionat de poder-nos assegurar els juntes. I a tu, representant de la falla que ell va morir. Àngela, vull que gaudisques de cada moment d'aquest any, perquè passa molt ràpid i apenes dona temps per saborejar les coses. Viu-la intensament i grava la foc a la teva memòria
perquè és un record únic que sempre t'agradarà recordar. I a tu, Sandra, sols dir-te que estic molt contenta de que siguis la fallera major. En dir-te que quan Luisa va tocar per a dir que tu anaves a ser la fallera major d'Àngela, jo em vaig posar a plorar de l'alegria. Crec que amb això ho dic tot. Enhorabona i gaudeix d'aquest any. Formeu un molt bon equip i cuida de l'amor d'un igual. Per tot això i per la part que a mi em toca, sols em resta dir que visca Xàtiva, que visca les falles, que visca la falla Verge del Carme i, com no, que visca la nostra fallera major infantil.